S'està cantant en accent anglès o neerlandès, són veus del Regne Unit, els Països Baixos o els Estats Units, integrants d'un cor internacional arrelat al Baix Segura que han celebrat el Dia Mundial de la Música Coral. De seguida els escoltarem. I avui es commemora el Dia Mundial de la Música Coral i una formació estrangera s'ha volcat en l'efemèride. S'han atrevit en una cançó molt valenciana, la inconfusible El Tío Pep, com a recompensa pel seu esforç. Esta coral, arrelada al Baix Segura, ha rebut una bona sorpresa. Són veus del Regne Unit, els Països Baixos i els Estats Units, entre d'altres, a punt de cantar en anglès, neerlandès, castellà, zulú i maori. I per primera vegada han inclòs una cançó en valencià, la celebèrrima El Tío Pep, partint sense coneixements de la llengua, però amb un resultat brillant fonamentat en la voluntat en els assajos. Perquè és una cançó senzilla i molt repetitiva. Vaig atrevir-me a posar-la i la veritat és que als membres del cor els ha agradat moltíssim. Tío Pep ha sigut difícil per la rapidesa, però ha completat una nit molt variada. Ha sigut el nostre millor concert. I com a agraïment a l'esforç, la directora va preparar per sorpresa i fora del programa l'actuació del dolçainer David Valera de Petrer, perquè la formació coneguera un altre referent de la tradició valenciana, en este cas la muixeranga, amb un resultat sorprenent. Wow, high level performance, that's all I can say. It really touched my heart. Es nota que la muixeranga és una obra que ix del cor del territori valencià. Una velada inoblidable i multicultural que fa honor a la germanor que va inspirar la celebració del Dia Mundial de la Música Coral.